Quan la filoxera va arribar als nostres camps, podíem haver canviat d'ofici, però mos vam quedar. Ho vam posar tot en comú i en lloc d'aixecar 4 parets, vam construir una catedral, la 7a meravella de Catalunya. Quan la guerra va convertir Gandesa en un camp de batalla, podíem haver marxat, però mos vam quedar. Vam inventar un vermut monodosi, vam buscar el millor cartellista del moment i el vam portar a la Monumental de Barcelona. Quan tothom al voltant feia vi de taula i granel, natres no. Vam fer el primer criança de la comarca. No volíem fer més vi, volíem fer-lo millor. Quan l'Ocellers va fer vell no el vam apedaçar. Vam invertir més de 5 milions d'euros i vam tornar a començar. Cada cop, la mateixa decisió, quedar-nos, fer-ho millor. Perquè som d'una terra dura, on lo sol apreta, on lo vent no para, on res se regala. Esta terra fa el raïm en caràcter, i la gent també. L'opció fàcil sempre ha estat sobre la taula. Mai l'hem triat. Cooperativa de Gandesa, orgullosament inconformistes des de 1919.